Benvinguts a un món desolat i erm, on els sons són ecos d'un món que ja no existeix, on les cendres i les males olors repel·len a tot ésser que necessiti oxigen per sobreviure, on el fred bull la teva sang fins a no poder ser amo de les teves pròpies accions, on la visió és borrosa i ofuscada. Tothom ha tingut la sensació, almenys una vegada a la vida, que les coses no estan bé en el món, que no tot és com sembla. De vegades sentim que la sinistra veritat s'amaga darrere d'una façana de normalitat, vetllat en part per les racionals lleis naturals que ens han ensenyat la ciència. En el fons, sabem que el món és un lloc molt més gran i aterrador del que ens permeten entendre les nostres ments racionals. Però acceptar aquesta veritat subconscient és convidar a entrar a la bogeria absoluta a la nostra ment, a sucumbir en el caos que aguaita en brut a les vores del límit de la nostra concepció del món. És millor tancar els ulls i pretendre que no hi ha res. Si no ho veig, potser, només potser és possible que ells tampoc ens vegin i, per tant, tot segueixi igual. Pretendre fer veure que una cosa no existeix no la fa desaparèixer, només la oculta millor. Als depredadors els agrada amagar-se de la seva presa, perquè aquesta no s'espanti a la distància i es pugui apropar a ella sense quasi bé ni adonar-se a flor de pell. La història fictícia que explicaré a continuació és el monòleg d'un personatge misteriós, el qual sembla parlar amb una jove aterrada. Tot el que gaudeix creu que el que importa de l'arbre és el fruit, quan en realitat és la llavor. Heus aquí la diferència entre els que creuen i els que gaudeixen. Friedrich Nietzsche. Bela Lugosi és mort. I jo també. Però les restes de Bela Lugosi estan podrint-se en un ataúd de pi en algun lloc, mentre que jo puc seure aquí, al balcó, gaudir de la meva beguda i contemplar-te. Ho sento si sona presumptuós, però crec que hi surto guanyant. Endivino en mirar-te que no comprens. Per descomptat que no. Som temps cínics, irracionals, i no vas a creure't que sóc un mort només perquè jo ho digui. Fa un segle hagués estat una altra cosa. Bé, va ser bastant diferent l'última vegada que vaig tenir aquesta petita xerrada amb algú. Però estem en una època de fets. I el fet és que els cadàvers no es mouen, no caminen, no parlen. I ho sento molt, estimada, però tinc una sorpresa per tu. Aquest cadàver sí ho fa. Així que asseu, si us plau. Insisteixo que et posis còmode. Serveix-te una mica de beure, preferiblement de l'ampolla de l'esquerra. L'altra, de la dreta, és un gust adquirit. Serà una nit molt llarga i crec que necessitaràs un bon glob o dos. Després de tot, en les pròximes hores, t'explicaré amb tot luxe de detalls per què tot el que creus saber de la vida i de la mort està equivocat. En altres paraules, no saps una beneïda cosa de com funciona el món. I jo t'obriré els ulls. Però em temo, estimada, que no t'agradarà el que veuràs. Què sóc? Abans que seguim endavant, permetem dir-te que tens una oportunitat sense precedents. La meva espècie no parla de si mateixa amb la teva. Ara no. I en general, mai. Hem passat 5 segles teixint un taló al qual anomenem la mascarada, per ocultar el veritable espectacle. Però el capdavall és ben senzill. No volem que els mortals sàpiguen de la nostra existència. És pel mateix motiu pel qual el llop no vol que les ovelles sàpiguen que és a prop. Facilita molt la nostra feina. I així, per exemple, encara que tinguéssim ullals afilats amb els quals ens han marcat les novel·les de pa sucat amb oli i les pel·lícules, els mortals no els veurien si no els hi mostrem, com ara. T'has posat pàl·lida, estimada. Deixa que jo em posi pàl·lid pels dos.
He d'admetre que estic decebut per la teva sorpresa. Pren-te un moment per tranquil·litzar-te, si pots. Per ser-te sincer, em temo que no és la menor de les sorpreses que t'esperen aquesta nit. Si us plau, no perdis el temps intentar trobar una explicació racional i científica, perquè no n'hi ha cap. Soc el que soc, el que molts som, massa per alguns. Condemnació? De debò ets tan ximple? Torna a seure, he dit que t'asseguis. Ara mira'm. Xxxt. Prou de crits. Ningú vindrà a rescatar-te i ningú trucarà a la policia, no en aquest edifici. Els veïns discrets són un regal per a algú en la meva situació. És una cosa realment victoriana, aquesta forma que tenen d'ignorar tot el que no passa directament davant seu. Bé, així que per fi teniu una prova. Em creus ara? Sí, el que hi ha a l'altra ampolla és sang. Per descomptat, si serveix fred, perd molt del sabor. Pots provar-la si vols, però no t'ho recomano. No estàs preparada per gaudir d'aquest elixir de la vida. Si més no, encara. No comencis a anticipar les meves intencions, estimada. Si pensés actuar d'acord amb els teus estimats clixés, ja estaries morta. Després de tot, sóc un depredador i tu, la teva espècie, sou la meva presa. Començaments. Suposo que hauríem de començar per lo bàsic. En efecte, sóc un Nosferatu, portat a aquest estat a l'existència a l'any de Nostre Senyor de 1796, per una dona que em va ser presentada com una, entre cometes, dama de la nit. El cavaller que ens va presentar, un dels seus servents, segons vaig descobrir més tard, tenia un estrany sentit de l'humor. Però m'estic desviant. Sí, bec sang humana. Sense el suport que em proporciona, em marciria. Amb ella viuré per sempre. Exacte, per sempre. Si no sóc destruït i destruir a un dels condemnats no és cosa fàcil, t'ho puc assegurar. Els vampirs som tan immortals com diu la llegenda. Només el sol i les emocions que engendra ens està vedat. A la nostra espècie podem veure en les nits d'eres incomptables. Podem seguir incòlumnes mentre tot el que coneixem es converteix en pols al nostre voltant i és reemplaçat per alguna cosa que al seu torn s'ensorra, i així successivament. Ai... Torno a sortir-me de la qüestió. Sang, sí, sang. Puc sobreviure amb sang d'animals. Gairebé tots podem, menys els més vells. Però aquesta dieta no és gens agradable. No. Tots volem veure de les millors collites. Perquè en cas contrari passem tot el temps amb un embotiment als budells, que mai desapareix. A més, diria que es posa pitjor quan més gana hi ha. És possible que un estrigoi, que hagi passat massa temps sense alimentar, demostri una lamentable manca d'autocontrol. Hi ha altres indicis fisiològics que revelen la meva condició. El meu cor no batega. Només cal la força de la meva voluntat per impulsar la sang pel cos. Els meus òrgans interns, pel que sé, fa molt de temps que estan atrofiats i convertits en simples vestigis d'un passat remot. Però cap forense arribarà a veure-ho, perquè perquè si fos destruït em descompondria ràpidament en pols. Mentrestant, no m'afecten molèsties com la respiració, les temperatures extremes i altres. La meva pell està sempre freda, si no desitjo escalfar-la, però això costa cert esforç de voluntat i gasta dins del meu estómac força. Fins i tot amb l'eternitat. Per això costa cert esforç de voluntat i gasta dins el meu estómac. Fins i tot amb l'eternitat, estenent-se davant meu, estimada, tinc moltes coses millors que fer amb el meu temps que inclinar-me sobre la tassa del vàter per vomitar cendres i mossos de pols sense digerir. En termes llecs, ja no sóc humà. Amb caràcter, sóc simplement un cadàver errant que s'alimenta de sang, idèntic a qualsevol ocupant d'un dipòsit de cadàvers, excepte pel fet que em moc. Reservo les delicadeses com escalfar la meva pell i parpellejar, per quan estic en companyia, com la teva. Dóna'm les gràcies, estimada. Mantenim en aquest estat fresc, d'aspecte de rosa per a tu, amb aquesta constant, em resulta més complicat del que t'imagines. Va, tornem a la ingestió de sang. L'acte mortal, si n'hi ha, de la meva existència. Sí, em temo que és una necessitat, encara que pots deixar viva la teva presa.
Tot el que cal és una mica d'autocontrol i un petit esforç per tancar la ferida. I no tots bevem d'alcoi. De fet, la part on la sang sol ser més tendra i gustosa sol estar en la part interna d'entre les cames, on hi passa una vena caròtida molt suggerent. Un altre clitxer que pots esborrar de la teva llista. Però el problema de deixar viva a la teva presa és que a menys que tinguis certes proteccions, recorda els fets. Aquestes violacions de la mascarada no estan ben vistes per als poders làctics entre els vampirs. Sovint, limitar-se a matar és el més senzill. El meu problema amb la beguda. En realitat, l'essencial de l'assumpte és que beure sang no només em permet perpetuar la meva existència, sinó que em procura una sensació diferent a qualsevol cosa que pugui oferir aquest món. A què em refereixo, estimada? Les paraules no poden descriure-ho. Imagina el més exquisit xampany i la sensació del coit més sensual que hagis tingut. Suma-li l'èxtasi del fumador d'opi en donar-li la primera calada a la pipa i potser, només potser, comencis a fer-te una mínima, microscòpica idea del que se sent en beure sang del bestiar. Perdó, d'un ésser humà viu. Els drogadictes moderns mentiran, robaran i mataran pels seus petits viatges al cel. El meu és millor. A més, em fa immortal. Pots imaginar el que faria per saciar aquesta fam? No et molestis a parlar de possibilitats. La veritat és pitjor del que et puguis pensar. I et puc assegurar que a mi em pots considerar un cavaller entre els de la meva espècie. Ara fes-te'n una idea, si pots, d'alguns dels meus parents, els que no són tan educats com jo. Són capaços de cometre, i cometen, actes en els que prefereixo no pensar. I aquí estàs, pobre mortal, descobrint lo fràgil que és la teva existència. Comences a tenir por? Hauries. La clau per la immortalitat és principalment viure una vida que valgui la pena recordar. Bruce Lee. La mascarada, no? Correcte. La meva interpretació del text, sabent que et sembla tu, Cerdà, seria la d'un vampir ja amb anys, amb els seus anys, Sí, que ho ha convertit, o està a punt de convertir a una nou... un nou membre. Com es diuen els convertits? Neòfitos? Bueno, sí, són chiquillos. Els chiquillos. Sí, chiquillos. Bàsicament, el menyspreu a quan s'és jove és molt descarat. Bàsicament és un text extret, evidentment, de La Mascarada, però vull fer hincapié en català, no sé el nom. Em fa molta gràcia aquest text, bàsicament, pel fet de que en cap moment que s'hi ve parla del nom vampir, no l'utilitza, poques vegades el fa servir, i és una conversació d'intentar obrir els ulls una noia que coneix un món per primera vegada i es troba en que moltes de les coses que veiem o ens passen, a vegades les ignorem pel simple fet de que no són lògiques. I en aquest text, sobretot en la introducció, he fet incapeu, crec que es diu en català. Èmfasi. Exacte, no em sortia. Èmfasi sobretot en el fet de que a tots ens ha passat alguna vegada a la nostra vida algú que sortia de tota lògica, de que no tenia cap sentit, de que inclús podria tenir una explicació però preferim ignorar-lo, perquè si realment fos el que creiem, ens moriríem de por. Uau, com ha quedat això? Ha quedat molt bé, Ens moriríem de por. No vull imaginar per què. Clar, això són els mites dels famosos vampirs, Però, les seves entrevistes con el vampiro... Sí, diguem-ne, la meva secció, diguem-ne, faré històries fictícies en les que tenen un
punt del dubte a la realitat, però Llegendes urbanes. bàsicament això, llegendes urbàniques i fets, sobretot un dels que estic llegint ara molt i que m'encanta és H.P. Lovecraft. Sí, volia dir el nom, però té un nom raríssim al principi, però sí, és H.P. Lovecraft, diguem-ne el pioner en el món de l'horror del segle XX, el qual ha escrit bastants llibres, però sobretot l'han imitat moltíssim. Era un escriptor que diguem-ne, va canviar el concepte del que tenim per Déu, i el va dividir en moltes entitats, i basant-se en fets històrics, inclús en la Bíblia, va adaptar-ho en el seu món fantasmagòric, futurista, on hi regna bàsicament el caos. I diguem-ne que és un personatge molt interessant al qual s'ha de tenir en compte si vols conèixer una mica N'heu aquest món. sentit a parlar d'aquest Lovecraft? No, jo no. No? No. Qui no? En la seva infància no has sentit a parlar d'ell i d'en Edgar Allan Poe, també? Sí, però et diré una cosa, Cerdà, estic segur que involuntàriament hauràs llegit, vist o escoltat alguna de Lovecraft. Segurament, perquè a mi les pel·lícules de terror m'han agradat moltíssim. I Pensa que el 80% de les pel·lícules de terror sempre es basen en algú de Lovecraft. Segurament. Però és immutable. I pel·lícules que he vist d'infància, inclús videojocs que he jugat de petit, ara m'estic donant compte que estaven basades en el Lovecraft. Que dius, aviam, que la gent no té originalitat o què passa? El que estaria bé, algun dia, algú de vosaltres dos, o jo mateix, que parléssim una mica, o sigui, del tema vampíric, però des d'un punt de vista científic, perquè sempre ens remuntem a les llegendes, als típics vampirs que claven-los una estaca de fusta, que el sol i tot, però el vampirisme, avui en dia, mèdicament, científicament, què en diu la ciència? És una malaltia? És una invenció? És un trastorn mental? Home, segons la medicina és una malaltia. Aviam, és que el problema és que aquí es barregen bastants conceptes, entre els quals, per exemple, deixant de banda la medicina, hi ha un descobriment arqueològic molt fascinant que es va trobar a Itàlia, en què es van trobar cranis amb la mandíbula oberta, en què es veia que s'havia posat enmig de la mandíbula i el crani una losa de pedra. La famosa vampira de Venècia, el primer cas es va trobar allà. I és que n'hi ha varis d'aquestes calaveres. És que a Itàlia, sobretot al segle XVII i XVI, fins al segle XVIII, havia molta científics. Provaven molt amb els cossos. Per exemple, Sí. havia inclús els famosos una parella amb les venes de tota la circulació. Bueno, no sé, no és per estranyar que Leonardo da Vinci, de fet, li donaven cadàvers per estudiar-los i molts dels seus dibuixos, arts i estudis formaven part d'aquesta ciència. Però una de les coses que crida molt l'atenció d'aquesta calavera amb la pedra és que, diguem-ne, hi ha les dues dents, que diguem-ne que són els ullals dels vampirs, que no hi són. Són totes les dents excepte aquestes dues dents. Però estan arrencats. Sí. Sí, no hi són, simplement. No hi són, simplement no hi són. Els han arrencat. Tenint en compte, sobretot, que la llegenda dels vampirs es va fer famosa, sobretot per Bram Stoker, a finals del segle XIX. Ell ho va intentar fer per una obra de teatre, sobretot va ser en el seu viatge a Romania, a l'antiga Transilvània, que és d'on prové Romania, i etc. Valàquia, no sé si et sona. Sí. El qual és un terreny de molta guerra, però un dia ja parlaré de Vlad Tepes, no em sortia el nom. Vlad Tepes, el empalador, era un home que li agradava empalar. Sí. I bàsicament, doncs això, la història, no sé si la continuaré o no, perquè és bastant més llarga. El que passa és que cada 15 dies explicar una història... Aquesta història és clarament entrevista amb una vampiro. Sembla. Sembla, evidentment, sí? entrevista amb vampiro. De fet, es van basar per fer l'entrevista al revés. Aquesta història es va basar per fer l'entrevista amb vampiro. Però el que més m'agrada d'aquesta història és que és un monòleg, no és una conversació. O sigui, el tio sembla que estigui parlant amb algú, però està parlant tot el rato ell sol. Ah, no hi ha... Sí, aviam, la història representa que està parlant amb una noia. La deu tinc emmordassada, callada... No, la té deslligada.